El mapa de Nacioti és un dels mapes importants del segle XVIII menorquí. És un mapa de grans dimensions, fets en dues planxes i molt artístic. El cartògraf Nacioti, d'origen italià, va viure a la Menorca britànica, va participar també com dibuixant a la vil·la de nova creació de Georgetown amb l'enginyer McKellar. La cartografia menorquina és molt important en aquest període i podem dir que és l'illa més dibuixada i més cartografiada del territori espanyol, degut a l'interès que presentava Menorca en aquest període per britànics, francesos i espanyols. Aquest mapa és curiós i la gent li crida l'atenció perquè veiem Menorca cap per avall. Però el que realment indica aquesta orientació en el segle XVIII és la flor de lis que veiem aquí, que marca aquest nord. És un mapa realista i pensem que per fer aquest mapa en el segle XVIII es necessitaven moltes hores de feina i molta gent. Actualment estem avesats a veure cartografia feta en les noves tecnologies, fotografies aèries o per satèl·lit. Però en el segle XVIII hi havia un gran grup de gent que participava, topògrafs, dibuixants, gravadors, i havien de representar molt bé tots aquests elements, des de l'oreografia, muntanyes, vinyes, torrents i després tota la toponímia. Aquesta toponímia, en aquest cas, en aquest mapa, està un poc mesclada, perquè està en anglès, francès, espanyol i italià, però tot l'altre és molt real. I cal destacar els dos mapes supletoris a la part inferior. Aquest és el primer mapa de la vil·la de Georgetown, que hi ha del poble del castell, i és molt artístic, amb aquest plec que veiem que està girat. I també és important per l'escala numèrica, que és el primer mapa que la du. A part, a la dreta podem veure la cartel·la dels mecenes que va encarregar l'obra, el duque de Spencer. Una cartel·la molt barroca, amb un vaixell i amb tots els elements supletoris com l'escut i els elements que l'enrevolten.